Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Un grup d'investigadors, 3 d'ells a la Vall d'Hebron, seqüencia per primera vegada el genoma complet dels tumors colorectals. Un grup internacional d'investigadors, en participació catalana, ha seqüenciat per primera vegada el genoma complet de 9 tumors colorectals i el teixit sa adjacent, fet que permet aprofundir en el coneixement d'aquest càncer complex i fer un pas més en la fabricació en un futur de nous fàrmacs. La seqüenciació d'aquests tumors de còlon, dels quals cada any es diagnostiquen a Catalunya 6.000 nous casos, és una de les principals troballes que els investigadors han descrit en la revista Nature Genetics. En l'estudi, per al qual s'han necessitat 2 anys, han intervingut 3 investigadors de l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. Josep Tabernero, un dels signants d'aquest estudi i cap del Servei d'Oncologia Mèdica del centre, ha detallat que es tracta del primer estudi en el qual se seqüencien completament 9 tumors colorectals i el teixit sa adjacent, el que ha servit per dur a terme comparacions entre un i un altre. Això ha permès constatar que, de mitjana, cadascun d'aquests tumors té 75 alteracions genètiques. La causa de moltes malalties, entre elles el càncer, és precisament l'alteració dels gens, i que els investigadors hagin trobat 75 d'aquestes alteracions en cada tumor, i això és molt, segons Tabernero. Confirma la complexitat del tumor de còlon. Després de recordar que hi ha altres càncers que depenen només de l'alteració d'un gen, l'investigador català assenyala que aquest descobriment també posa de manifest que per al càncer de còlon no existeix només un tractament, sinó la suma de diversos. L'equip de científics també ha constatat que el trastorn més freqüent d'aquestes alteracions és la pèrdua de material genètic, el que pot provocar, per exemple, que el sistema perdi els mecanismes de control necessaris per frenar el creixement dels tumors. També els investigadors han vist que alguns d'aquests gens estan fusionats. Això té importància, segons Tabernero, perquè quan es fusionen gens d'un cromosoma i d'un altre, o d'un mateix cromosoma, es poden produir proteïnes anòmales en capacitat per produir i desenvolupar un càncer, en aquest cas el càncer de còlon. Per tant, ha afegit, detectar proteïnes de fusió pot ser beneficiós per desenvolupar nous fàrmacs. Segons Tabernero, una vegada trobada aquesta proteïna, l'equip d'investigadors ha analitzat altres 97 tumors, si bé no el seu genoma complet, i ha corroborat la seva existència en 3 d'ells, el que és un percentatge petit però important, perquè obre l'oportunitat per desenvolupar fàrmacs dirigits a aquesta proteïna de fusió. A la feina, a més de Tabernero, han col·laborat per part catalana José Jiménez i Josep Baselga, a més de científics dels Estats Units, que lidera l'estudi a través de la Universitat de Harvard i d'Israel.